vol fer alguna pregunta? Aprofiteu que teniu els, que teniu dos periodistes de TV3 sobre el que estem parlant, perquè podíem intentar concentrar-me molt amb el tema de la web mèdica, no? Espera, que et passaran el micro. Mentrestant faig només un recordatori amb elles. Aquesta és una jornada, nosaltres tenim com a pràctica en aquesta casa molt desenvolupat tot el que són jornades de, i aquesta ho és molt, d'autoregulació. És a dir, en realitat, fixa que quan parlem de web mèdica acreditada i des del col·legi, el que no deixem de tenir en el cap és la vocació de servei públic i defensa d'interès general. Per tant, el que estem marcant nosaltres són els límits, hem parlat avui, no?, de limitacions deontològiques, legals, jurídiques, de com s'haurien de fer, i aquests continguts, i pensant sempre en que darrere hi ha un ciutadà, o en aquest cas un mitjà, que és el que fa la plataforma del ciutadà, de que llegirà allò i per tant ho han de fer-ho comprensible, verídic, entenedor, que no genera expectatives que no s'ajusten a la realitat, de que no hi ha engany, de que no hi ha especulació i que està basat en una certa evidència o consens clínic, no? I això és el que nosaltres estem intentant amb aquesta jornada, és que entre tots marquem els límits, perquè això és un element de seguretat també per vosaltres, no? Perdona. Sí, bueno, jo sóc de la secció d'homeòpata, sóc la vicepresidenta. Molt bé, benvinguda. Sí, i ha sortit el Guillem, va parlar sobre les vacunes a TV3, però a favor. El Guillem, com no podia ser d'una altra manera. Bueno, clar, per això. Llavors, no, volia dir-vos, bueno, jo tinc relació amb Galícia i quan vaig a Galícia poso la televisió en gallega. Maruxinha, la vaca, que Galícia no és així, però la televisió en gallega, Maruxinha, la vaca, que Paco, la vaca, és horrorós. I TV3 sempre ha sigut molt, jo record, no sé si recordeu el Digui Digui, bueno, pues, TV3 sempre ha sigut molt salerosa, no? I la informació científica que doneu és molt vàlida. Llavors, és molt sèria i molt contundent. A què es deu això? Qui ho ha imposat? Perquè això ha sigut, per mi ha sigut sempre, però han anat canviant els caps, o sigui... Bueno, però els treballadors som... O sigui, canvien els caps, però els treballadors som els mateixos, sí. I ens autoregulem, ens autocritiquem, no? Nosaltres tenim un consell... Bueno, vull dir que jo crec que és un mitjà que porta molts anys i que darrere sempre ha volgut fer una feina... De servei públic, de rigorositat, i ho fem amb temes científics, però intentem fer-ho amb tots. Vull dir, perquè si però és que nosaltres podem a vegades discutir 20 minuts per una paraula, a vegades, no? De que no, o un sumari, que un sumari és un titular molt curt, no? Quantes tones està per un sumari? I clar, en temes mèdics a vegades fa poc, dius, bueno, és que no és ben bé així, ja, però és que és un sumari. Bueno, doncs és aquest de... Vale, ja sabem que després ho explicarem bé, el sumari el podem deixar així o no? Sí, hi ha un debat diari d'una redacció de periodistes que fa molts anys que hi treballem i que... La televisió gallega també, i a Televisió de Madrid, que no l'he vista, també. Hi haurà gent d'en fa molt temps. No, no, que... Jo crec que també la societat és diferent. Sí, també la societat. No, que jo crec que la societat és diferent i una mica la televisió i la informació va lligada a la societat que som i el que et demana aquesta societat... Segurament si fos, no sé, si la nostra audiència s'estimés més una televisió més groga o més, pues la televisió hauria anat cap aquí. Bueno, jo crec que ens hem anat i que som conscients que som pública, nucli, no? No, jo diria que hi ha algun nucli com el Col·legi de Metges, o sigui, vull dir que hi ha algun nucli amb TV3 segur. Que s'ha mantingut s'ha mantingut. Segur, segur, i jo deia abans, i el col·lectiu de metges així en general que hi ha en aquest país, sí, segur. Jo crec no, però en que... ciència, també. O sigui, no és només... Sí. O sigui, no, hi ha un rigor... Segurament. Hi ha un rigor en què les coses tinguin cara i ulls. Mm. Aviam, com ens passa amb tantes coses, jo crec... Ara no parlaré en nom de TV3, però jo crec que TV3, els mitjans públics de Catalunya, neixen amb la mateixa necessitat de que neixen moltes institucions aquí a Catalunya de ser un país normal, no? I llavors no ser una televisió marginal, sinó ser la televisió dels catalans. De fet, quan fan la marató, perdoneu, acaba sent tema mèdic, perquè busquen l'adhesió de la població. I jo crec que també aquest tipus de televisions que volen ser una, no una televisió testimonial, sinó una televisió de servei públic,
jo crec que aleshores també el llistó que et poses és molt més alt. També la societat aquí, des del punt de vista civil, està més organitzada i és més exigent, perquè és obvi que TV3, si fes una premsa groga, el Col·legi de Metges tampoc tindríem, dins la relació de respecte que ens tenim, eh? Cadascú ha de fer la seva feina, però nosaltres tampoc tindríem una altra actitud. Aquí hi ha un nivell d'organització civil que fa que jo crec que les coses en general tinguin un nivell diferent, eh? En general, fixa't que és l'audiència de Televisió de Galícia i la Televisió de Madrid en comparació a TV3, no? I internament tenim el Consell Professional, nosaltres que som periodistes de la redacció, que ens autocritiquem de si alguna cosa s'ha fet, ja no només dins informatiu sinó dins de tota la programació, doncs és un conflicte amb la direcció de perquè s'ha fet o s'ha fet d'aquella manera o amb el periodista, no? Per què s'ha arribat allò, no? Penso que som molt autocrítics. Mecanismes de regulació i de control interns. Sí. Jo, si em deixes dir... TVU, compara TVU, les mañanes de TVU. Però tampoc és fàcil, eh? Perquè TV3, això t'ho podrien explicar, no, no sempre hem estat d'acord, eh? Us haig de dir que a vegades al col·legi, el col·legi com a tal no, però jo personalment, doncs he parlat amb la Clara o he parlat aquí amb el seu cap o amb el cap d'informatius o perquè no estàvem d'acord, bueno, però al final, escolta, qui té la responsabilitat última són ells, però jo crec que és bo que hi hagi aquesta, és dir, perquè si no semblaria que tot és neutre, que tant se'ns en dona. Jo crec que és bo que hi hagi aquest element de confrontació dialèctica. Bueno, que tens la sensació, vull dir, que saps que hi ha algú al fons que allò que tu dius t'està controlant i que si no ho dius bé, al cap d'un segon sonarà un telèfon, perquè és així, perquè és veritat, no? La societat en general és exigent, per tant, i el que digui TV3, no, si un dia no diem una cosa ben dita, al cap de 3 minuts tenim trucades o queixes o truca algú el defensor de l'espectador o envia missatges, vull dir que tenim la sensació de que ens controlen i que per tant ho hem d'explicar bé, ho hem de fer bé. Allà hi ha una pregunta, després tu. Hola, sóc l'Abram del Moral i ens coneixem amb la Marta, el cap de premsa de l'Hospital de Sant Pau. I jo, centrant una mica, tornant una mica al debat que fèiem al principi, m'agradaria saber vosaltres dos, com a periodistes, què busqueu de les webs de salut en general, perquè suposo que deuen ser, a part d'altres fonts, algunes fonts per aconseguir informació per les vostres notícies. I sí que és cert que el que deia la Marta, que tenim unes webs molt enrevessades, a vegades amb un llenguatge que ens és molt difícil, jo no sóc metge, sóc periodista també, amb un llenguatge que és molt difícil donar-lo per informar tant al ciutadà com a altres persones que no són de la professió. I on ens hauríem de trobar, perquè és cert que s'ha de trobar una rigorositat, però també un enteniment de la població, perquè si no ho entens allò no et serveix de res, com si llegeixis una web de la Xina. No sé, ajuda'm una mica, que estem renovant la web de l'hospital i això ens ajudarà. Molt bé. Nosaltres l'utilitzem molt, no?, per fer recerques ràpides, però ens en fiem molt poc. Ens en fiem molt poc. Però no només de les webs, de qualsevol cosa. Nosaltres necessitem diverses fonts que ens confirmin les coses, tu saps, no?, com a periodista. Llavors, utilitzem molt... Però allò... no ens quedem només amb allò. No, allò no. Segurament ha d'anar acompanyat amb dues trucades de dos metges especialistes que t'ajudin a que allò que t'està dient la web és de veritat, no? I el que ens trobem amb el dia a dia de coses que sí que a vegades busquem, per exemple, el canal Salut, no? O sigui, la web del departament, per mi és bastant desastrosa. O sigui, coses que saps que hi són no les trobes. És la distribució. Clar, nosaltres busquem coses molt concretes. No sé quan és la població en general, no?, que és el que tu dius. Per mi la població en general el més important és que li cridi l'atenció, no?, que la captis, i després que li expliquis molt ben desgranat, que tinguis, no?, diferents apartats, perquè t'has llegit allò que t'ha semblat tan interessant que vols l'altre, però si te'ls trobes tots alhora no te'ls mires. I nosaltres és això, nosaltres ens ho fan també, ens ho tallen, no ens ho deixen, ens ho relacionen, però no està tot en el mateix bloc. Dius, home, si hem fet tot aquest bloc al TN que durava 7 minuts, 7 minuts no ens ho mirarà ningú, és massa llarg, 7 minuts. I dius, home, és superimportant, és igual, són 2, 1 i mig, i aquí un insert i això amb text. Vale, doncs així la gent ho mira tot. Doncs comprem. Mentre ens mirin... Clar, suposo que també és molt si tu la teva web la fas per gent especialista, si la teva la fas per població en general, si la teva web la fas per periodistes...
nosaltres segurament podem ser consumidors com a periodistes, de la que fas per la població en general i de la que fas per especialistes, però no ens quedarem amb cap de les dues. Allò ho transformarem al nostre llenguatge per fer-ne la nostra notícia. És una font més d'informació que tenim que ens és útil i valuosa. Nosaltres bàsicament vivim d'això, no? De fonts molt diverses. Però normalment quan fem recerques ens esgarrifa més el que trobem que no útil, No? Vull dir, trobes unes coses que esgarrifen més que no... Però com que estan escrites en un llenguatge planer, tenen... O sigui, són de les més vistes, I dius, i la gent s'ho creu. Fem l'última pregunta, perquè ja són 2:15, I els metges i els periodistes també direm. No és ni pregunta, només volia... De la mateixa manera que estàvem parlant de les televisions, la diferència de televisions, només deixar constatar que als col·legis de metges de fora de Catalunya, alguns amb els que jo he tractat personalment, també són un altre món. Dic que no és només l'ens públic del qual em sento molt orgullosa, TV3 m'encanta i tot el que tu vulguis, però que a més, quan hem hagut d'anar a treballar amb alguna altra comunitat, també les coses són molt diferents. I estic contenta de tindre un col·legi de metges com el vostre, que és molt rigorós i que ens ajuda molt, penso, en molts sentits. T'ho agraeixo moltíssim. Està bé, de tant en tant... No estava preparat. És com les notícies, no? un inici cridaner, un final impactant. Som tan exigents en la comunitat, mira, és tan exigent que em sembla que feia molt temps que no sentia una intervenció com la teva. T'ho agraeixo moltíssim. Doncs haig de dir que és la primera vegada que parlo en una sessió així. Molt bé. Escolta, ho agraeixo moltíssim. Tu volies dir alguna cosa? Em sembla que has aixecat la mà o no? Sí, doncs fas l'última? L'última intervenció. No, la felicito por la sesión de hoy, ha sido maravillosa. No hablo muy bien el catalán, así bueno, que para... Bueno, t'entenem. Okay. En los últimos días ha habido un debate sobre el parto natural versus el parto medicalizado. Uh-huh. Y de hecho, en las webs y en las redes sociales se ha discutido mucho. Y reapareció un video hecho por TV2 hace algunos años, que a mí me parece alarmante. Fue hecho por periodistas y me parece alarmante porque es fanatismo hacia el lado del parto natural y de hecho ataca al gremio médico y ataca muchísimo el parto medicalizado. Lo pone como si fuera, o sea, una maldición, literalmente. O sea, es algo horrible para una mujer parir en un hospital. O sea, sí, literalmente. Sí. Entonces, de hecho, ayer lo reví y me llamó la atención la parte ética de hacer ese tipo de documentales y exponerlos en una televisión local o nacional. Y quería saber si ustedes tienen algún tipo de... Primero, posición al respecto, y segundo, de medios entre ustedes en la televisora para regular la parte ética de todo aquello que publican, sí. ¿Ok? No, y para que sea lo más ecuánime posible con las dos vertientes, o sea, porque me parece que llevar la información es maravilloso y que la gente tenga la libertad de elegir. Si yo lo hago medicalizado natural, eso es un derecho de cada persona y hay que respetárselo, pero hay que darle la información para que la... Pero lo que dices del parto es trasladable a las vacunas, es trasladable a tratamiento alternativo de muchas enfermedades, o sea, pasa continuamente y lamentablemente a vegades dins de la mateixa nostra tele podem tenir una mica de discrepàncies, perquè nosaltres responem per informatius i sabem una mica com ho fem i amb quin rigor ho fem, però tenim molts programes nosaltres. Hi ha coses que es fan a programes que nosaltres... ens porten més problemes que beneficis perquè no es ven bé la nostra línia. Ja és autorregulación, básicamente, como decía Marta antes, de la propia sección, de los directivos de servicios informativos, del consejo profesional que escogemos entre todos los periodistas de la redacción y luego de la sociedad, desde el CAC, ¿vale? El Consejo Audiovisual, que en algunos aspectos, si nos pasamos en algún tipo de información, nos pueden... Bueno, sancionar no, porque no sancionan, pero sí que hacen público de la manera que aquello se ha tratado en el medio informativo. Por tanto, tú como medio, ¿no? Por ejemplo, la cobertura que se hizo del accidente de Germanwings. El CAC emitió un informe, televisión por televisión, cómo se hizo. No sanciona a las televisiones, pero lo que dice el CAC, ¿no? Sabes que tienes a alguien que te está controlando y luego la sociedad... Si tú emites un programa donde solo hablas de los beneficios del parto natural, tendrás 500 llamadas o 1000 llamadas y 1000 mails
diciendo, pero ¿qué habéis hecho en TV3? Por eso, claro, lo malo que es el otro. Entonces, bueno, pues es esta, ¿no?, regulación general que entre todos hacemos para intentar no hacer cosas de estas. O porque es muy reciente, o sea, lo de las vacunas, una radio sacó una persona que no es médico, pero se vendía un poco, ¿no?, está un poco maquillado, diciendo las vacunas matan. Bueno, pues esto es grave si es en un informativo, ¿no? Y en un medio público la responsabilidad que tienes es distinta. Yo creo que nos lo creemos, y como nos creemos que somos un medio público, que tenemos esta responsabilidad, todas las, y sobre todo informaciones médicas, ¿no?, que son quizá las más sensibles, esto lo tenemos como súper, súper presente cada día 200 veces. Va, digues això i... Sobre el parto natural, yo tengo muchos amigos a favor y estoy totalmente en contra, porque un 1% de, o sea, el parto natural siempre es partos embarazos estupendos, sin problemas, con el niño con la espalda en la izquierda, tal y tal. Pero no hay tiempo material si la cosa va mal y puede acabar una parálisis cerebral o lo mejor. Entonces, yo creo que el Colegio de Médicos tendría que luchar es que para que el parto en el hospital se humanizara, pero que el parto esté humanizado en el hospital, que puede ir la abuela si hace falta, que no haga falta, o sea, pero que haya un quirófano al lado, porque no hay tiempo material. Dicen, no, es que se puede llamar a una ambulancia, no. O sea, un minuto... El niño puede tener una parálisis. L'exemple que han posat és un exemple que ens serveix molt. El de vacunes no diria que és diferent, no? Però l'exemple aquest és el clar en el qual hi ha elements que formen part de l'evidència, no? L'evidència clínica, que són fredes, que són les que els metges hem de poder treballar, perquè és el que hem de poder oferir fora, no? I això pot haver-hi, des d'aquest punt de vista, sí que pot haver-hi un debat ideològic, no?, al voltant, i que no és mèdic, aleshores, és social, no? El tema és com s'enfoquen les coses, no? Jo voldria aprofitar dues coses. Una, per a propòsit, com que han sortit dos temes, la primera cosa és gràcies per haver vingut. La segona, per dir-vos, amb el tema del debat de German Wings, nosaltres vam fer un debat, i té també a veure amb els mitjans de comunicació, encara que sigui només tangencialment, no? Nosaltres vam dir... Ho dic perquè vosaltres teniu un secret professional. Un dia vam fer un debat aquí fa 4 mesos amb el Col·legi de Periodistes sobre el secret professional, no? El que era per vosaltres el secret professional i el que és per nosaltres, i com es poden respectar. Es van posar exemples molt interessants de com la gestió del desvetllament. Vosaltres heu de lluitar per intentar treure allò que està amagat, no? I nosaltres hem de vetllar perquè determinades coses no surtin, no? Precisament poden semblar que siguin de col·lisió. I es va posar l'exemple de com, per exemple, es va posar l'exemple de l'Artur Aix, no?, del famós tenista aquell, quan es va saber que tenia OVH i després, pobret, va morir, però com això es va difondre a través dels mitjans sense que ell en fos l'autor, no?, l'home que havia de dir, la família se m'entarà pels mitjans de comunicació, no? Bueno, però el de German Wings, una de les discussions que vam fer aquí en el debat va ser precisament sobre els límits del secret professional, els límits del secret professional i la protecció a tercers, no? Jo crec que una de les coses que ens característica als mitjans, als organismes públics, és quan hi ha col·lisió de drets, i sobretot aquests drets individuals poden col·lisionar amb tercers, no? I en el cas nostre, en el cas que parlàvem de German Wings, si la informació rellevant de l'estat de salut d'una persona, quan es pot desvetllar i a qui es pot desvetllar i com fer-ho, no? I va ser un debat molt interessant, de tal manera que ja us dic que les properes setmanes, espero, ja tinguem un document de posició per part de la professió sobre com s'hauria o com s'ha d'actuar en aquest terreny. La segona que volia també dir-vos és que nosaltres també en les properes setmanes, ja anuncio a tots, hi ha un compromís de la Junta que tinc l'honor de presidir, de que posaríem en marxa una web. Nosaltres tenim una web al col·legi que és la més visitada professional a l'Estat, però és una web molt pensada de cara als metges, però ens els visiten molts ciutadans i molts mitjans. És una web més sanitària que mèdica. El que passa és que també hi ha coses mèdiques, i el que nosaltres, ja us dic que estem treballant, és per posar en marxa, per posar una, a proposta del que deies de la web d'aquesta del Departament de Salut, no és que vulgui competir, perquè és una web de la professió, que es diu Metges per tu, i per tant hi haurà informació de coses mèdiques i de la professió dirigides i pensades molt de cara a la població, amb un llenguatge que
que pugui ser entrenador i per tant d'aproximar el que són els professionals, la professió, a la societat. Jo recullo una cosa que tangencialment, com que te l'he preguntat directament, Clara, i entenc que és un deure, almenys nosaltres estem amb aquest propòsit, nosaltres el deure de que realment tot el que és la web mèdica acreditada, que és un rellançament que fem, estàvem aquí, hem crescut, però ara hem de fer allò, no és ben bé una refundació, però sí és un reimpuls, perquè nosaltres sí que aspirem modestament a ser un instrument de garantia pels ciutadans, però també pels mitjans de comunicació, i per tant ens agradaria moltíssim que ens féssiu arribar allò que creieu que nosaltres podem en aquest sentit donar encara més com a garants, però no per fer de censors, perquè a vegades la gent interpreta que podem semblar que fem censors, i no fem de censors. Amb el tema del debat de vacunes, jo crec que els mitjans de comunicació, i especialment TV3, han fet una aposta molt clara per diferenciar que aquest debat no és mèdic. Encara que alguns han volgut fer pensar, escolta, jo haig de tornar-ho a dir, el metge que sense un motiu justificat clínicament raonable no indica una vacunació sistemàtica està fent mala praxis. Això ho diu el Codi d'Odontologia i ho diu a les guies de pràctica mèdica, no hi ha discussió. Una altra cosa és que hi ha gent que d'això vulgui vestir-ho ideològicament, però això ja és un debat extraprofessional. I em sembla que, com a servei públic, jo crec que en el debat aquest de difteria, que ha sigut una notícia terrible, terrible, perquè a més hi ha un nen que s'està debatint entre la vida i la mort, que està gravíssim, la notícia és una mala notícia. I que els mitjans de comunicació haguessin donat la sensació que aquest és un debat entre metges, encara hagués ajudat a confondre molt més a la població. Ja hi ha alguns personatges públics que en aquest sentit han contribuït de manera molt irresponsable a la banalització en aquest cas de les vacunes. Em sembla que jo, almenys des de com a representant del col·legi, sí que us vull traslladar l'opinió de la majoria de professionals d'agrair-vos molt el to i l'orientació que s'ha fet amb aquest tema. I finalment volia dir-vos a tots que el col·legi ens prenem molt seriosament la informació sanitària en xarxa, tant és així que hem fet aquesta jornada i en continuarem fent, la web mèdica acreditada com un instrument per donar confiança als ciutadans. Vull recordar que els metges tenim les mateixes responsabilitats tant si estem i obligacions, tant si estem presencialment com a través de xarxa. Això té a veure amb tot el que són diagnòstics, consultes a través de xarxa. Per tant, ens devem a unes normes que tenen a veure no només amb la confidencialitat, sinó amb la seriositat, té a veure amb el rigor. I per tant, aquí es complementa i s'ha dit al llarg de la jornada. Vull manifestar un cop més que els mitjans de comunicació tenen el col·legi a la seva disposició i que la nostra voluntat, i continuarà sent-ho, és que sigui un instrument de servei no només als professionals, als ciutadans, als mitjans, un servei d'interès de defensa del bé comú i de l'interès públic. Gràcies a tots els que heu intervingut, que heu fet una jornada amb continguts molt alts. És tard, i abans de que només quedem els que estem aquí dalt, us dono les gràcies i anem a dinar.